Bon dia, Wavers! Avui us explicaré com fer la sol·licitud per marxar d'intercanvi. Qui t'ha d'ajudar i quan? Acompanyeu-me! Vull anar d'Erasmus a l'estranger, ho tinc claríssim. Avui he quedat amb dos estudiants que van anar d'Erasmus perquè m'expliquin què he de fer per demanar plaça. Jo voldria saber el requisit més bàsic que he de tenir en compte per si vull marxar l'any vinent. Doncs hi ha dos requisits bàsics. El primer és estar matriculat a la UAB aquest curs i el següent, i l'altre és tenir mínim 60 crèdits aprovats de la teva carrera. I quina destinació em recomaneu anar si vull marxar l'any vinent? Aviam, tots els llocs són bons, però també depèn de quines llengües sàpigues i també quines vulguis millorar. Hi ha un interès acadèmic. Parla amb el teu tutor d'intercanvis o amb el coordinador d'intercanvis de la facultat o del grau perquè et recomani les destinacions més adients en funció de les assignatures que vulguis fer. Genial. I què em recomanes per millorar l'anglès si vull anar a un lloc de parla anglesa? Doncs primer de tot buscar el llistat de destinacions d'universitats de parla anglesa amb els teus estudis. I també, si necessites millorar l'anglès, et recomano que vagis al servei de llengües per a estudiar la llengua i també per a fer un examen oficial i certificar el teu nivell. I amb el nivell que tinguis podràs sumar fins a 2 punts a la teva nota a la mitjana del teu expedient. Sabeu qui em podria assessorar més sobre tot aquest tema de la puntuació per obtenir la meva plaça? Doncs per qualsevol dubte que tingues hauries d'anar a la gestió acadèmica de la teva facultat. Són el teu punt de referència abans, durant i després de l'estada. Segur que ho saben. Buah, perfecte. Moltes gràcies, nois. Me'n vaig pitant. Vinga, adeu. Merci. Mira, jo venia per informar-me sobre el procediment de selecció si vull anar l'any que ve d'Erasmus. Això del nivell d'idioma que et puja nota per l'adjudicació de places, com va? A la nota mitjana del teu expedient, que és fins a 10 punts, s'hi afegiran un màxim de 2 punts depenent del nivell d'idioma que tinguis en el moment de la sol·licitud. Per tant, podràs obtenir un màxim de 12 punts. D'això se'n diu nota de participació. Un certificat B1 et donarà 0,5 punts, un B2 un punt, un C1 1,5 i un C2 2 punts. I si jo tinc un B1 de francès i un B1 d'anglès, es suma? Presentes certificats de coneixement de més d'un idioma i aquests estan relacionats amb la destinació triada, s'acumularan fins a un màxim de 2 punts. Tinguis en compte, però, que algunes universitats de destí tenen el seu propi criteri d'idiomes. Has de tenir aquesta informació abans de fer la teva sol·licitud. Pots consultar la informació a la llista de destinacions del web. I per tenir clars els terminis abans de fer la sol·licitud, amb qui parlaries? Si vols que t'expliquin detalladament les dades que has de tenir clares, l'Anna Carbonell, de l'Àrea de Relacions Internacionals, t'ho explicarà encantada. El calendari per fer la sol·licitud normalment s'obre cap a l'última setmana d'octubre fins a la primera de novembre. Uns dies abans és molt important que vinguis a les xerrades informatives que fem des de l'Àrea per resoldre tots els dubtes i explicarem totes les novetats. Després, a mitjans de desembre, surt publicada el llistat de les assignacions amb les places assignades. I teniu una setmana per acceptar o no aquella plaça. I si no em donen plaça a cap lloc, em quedo sense marxar d'intercanvi? Si et quedes sense plaça, no et preocupis, perquè s'obre un segon període per sol·licitar vacants cap a finals de desembre. A finals de gener es surt ja la publicació de les llistes definitives. I què em recomanes perquè m'agafin ja la primera? Doncs és molt difícil dir-ho. Tot va en funció de la demanda i pensa que competiu per nota. El que et recomano és que t'informis bé del pla d'estudis de les destinacions que t'interessen, que encaixi amb els teus interessos i els seus requisits d'idiomes, per exemple. I que prioritzis bé i omplis les 8 destinacions per tenir el màxim de possibilitats. Doncs vinga, amb tota la informació que ens han donat, anem a fer la sol·licitud. En primer lloc entrem al CIA, dins de mobilitat intercanvi, sol·licitud i consulta d'intercanvi out. Aquí accedim amb el nostre NIU i contrasenya. Un cop estic dins, clico cursor de l'esquerra i busco el meu programa d'intercanvi, en aquest cas Erasmus Plus i UAB Exchange Programa Estudis. A la primera pàgina, jo simplement revisaré que les dades personals siguin les correctes i ja podré passar a la següent pàgina. Ens trobem amb les destinacions d'Anna. Les meves preferències són Portugal, Itàlia i Canadà. Per aquest ordre, busco Portugal, però aquí, un cop estic dins, veig que requeriments importants em demanen un nivell d'idioma del qual jo no tinc. Per tant, queda completament descartat. Vaig a buscar les italianes i veig que de totes les que em surten, en dues, es pot anar al primer semestre, que és quan jo vull anar, i a sobre no demanen cap nivell d'idioma.
Per tant, em quedo amb la de Salento i la de Bolònia. Quan vaig a mirar les de Canadà, de totes les que em surten, hi ha dues que em criden molt l'atenció, que són la de Bishops i la de Concordia. Per les meves preferències, tant com de semestre, com de nivells d'idioma. Un cop les tinc ordenades per ordre de preferència, li torno a indicar que jo vull anar al primer semestre i passem a adjuntar els meus documents, bàsicament el certificat d'idioma, i me'n vaig a l'última pàgina de totes, les dades de l'intercanvi. Aquí, simplement, he de fer dos textos ben senzills. Un, les motivacions del per què jo vull realitzar un intercanvi, i un altre, dels motius de les meves preferències d'universitats que he posat per ordre. Acabo de revisar que tot és correcte i li dono a gravar. I ja ho tindria amb això. Ara m'he d'esperar fins a mitjans de desembre per veure si m'han donat plaça o no. Si estic d'acord amb la plaça assignada, l'acceptaré. I si no, no. Però si vull anar d'Erasmus, igualment, m'hauré d'esperar fins al segon període de sol·licitud. Allà modificaré la sol·licitud i miraré les universitats que queden pendents. El mateix hauran de fer els que no hagin obtingut plaça en la primera assignació. Així que res, espero que hagi quedat ben clar, perquè és el primer pas important per si vols anar a Erasmus. I ens veiem, com no, al següent capítol. Vinga, adeu, Avers!